Estem aquí per presentar Solidaritat Catalana a Gràcia. És una formació política en forma de plataforma que engloba diversos partits. És un moviment? És una plataforma actualment de partits que acull Solidaritat Catalana com a partit i acull també altres partits com a Democràcia Cristiana. Democràcia Catalana. Democràcia Catalana. I els Verds. Els Verds i el Partit Republicà Català. Avui és la presentació a Gràcia. Avui és la segona presentació a Gràcia. Es va fer una presentació en el seu moment i avui és la presentació, diguem, més oficial, ja amb els candidats i començant la precampanya electoral. Aquest és un dels districtes i un dels barris que on més podeu treure força. Som un dels barris més actius, el lloc que s'han presentat potser més candidats a les eleccions primàries, que ha estat un moment molt important, penso, per tota la democràcia catalana, i realment és un lloc on, pel tipus de persones que hi viuen, podem tenir un bon resultat. Dretes, esquerres, centre, exactament què som? El primer objectiu és aconseguir la independència per Catalunya i a partir d'aquest punt és començar a fer polítiques serioses, veure realment el que està passant dintre del Parlament i que tots els ciutadans coneguin de prop el que es fa i que es deixa de fer a la Generalitat de Catalunya. Si em permeteu que sigui una mica punyetero, a la vaga general, si estiguéssiu ja constituïts i tinguéssiu força parlamentària, què faríeu davant d'una vaga general com la del dia 29 de setembre? Demà a l'Hotel Zero a Barcelona s'explicarà quina és la posició de Solidaritat. Jo no la conec i tinc la meva opinió personal respecte a la vaga, però diguéssim que no és la posició del partit. Molt bé. Quines són les expectatives que tenim electoralment? En quines enquestes esteu treballant? L'expectativa de vot actualment amb l'actual situació política està envoltant a prop d'entre 8 i 10 diputats. I a partir d'aquí, tenint en compte que és un partit, una formació que està començant tot just ara, doncs poden ser bastantes més persones que puguem aconseguir com a diputats. D'on espereu trobar la força, d'on espereu treure els diners, perquè els grans partits van molt forts, van darrere seu, els bancs, les caixes... Ens autofinancem. Avui també tindrem una guardiola perquè tothom que pugui aporti les seves donacions. La feina que estem fent per poder concentrar informació, poder demostrar per què és necessària la independència, l'estem treballant entre tots nosaltres, en hores lliures, estudiant, treballant cadascú en l'àmbit que pugui ser més efectiu. Què passa a Catalunya que quan arribem a un moment en què l'independentisme puja molt, el front independentista no s'uneix? No és necessari que s'uneixi. Però sou més diputats, si aneu units... Contra més units, contra més vots en una sola formació, més diputats, si no estic equivocat. Podria ser que en perdéssim dos, però també podria ser que en guanyéssim molts més anant per separat. La competència en si el que genera és més ganes de treballar, més ganes de moure's i per tant, suposo que us referiu al reagrupament, sí. Tant reagrupament com nosaltres, doncs estem, diguéssim, en una carrera a veure qui aconsegueix la millor posició, però aquesta competència el que ens fa és que ens esperona a buscar més vots. Jo també considero que la competència és bona. Tenim dos partits que són independentistes actualment i tenim sis partits que formen el Parlament de Catalunya que són autonomistes. Per tant, la gent que vulgui votar independència té dues opcions ben clares per poder triar. Esquerra Republicana, quin paper pot tenir amb aquesta nova onada o grandíssima onada d'independentisme que va sortir arrel de la manifestació del 10 de juliol? Esperem que Esquerra Republicana pugui fer el seu paper, pugui fer dignament el que nosaltres pensem, jo almenys com a coordinador de Gràcia, penso que ha perdut el tren Esquerra Republicana. Ha deixat moltes coses pel camí fent els darrers tripartits i molta ideologia de la que tenia dintre el seu partit històricament doncs l'ha perdut i ha sigut una ocasió molt dolenta per perdre aquest tren. Molt bé, moltes gràcies i benvinguts a Gràcia. Gràcies a vosaltres.